és el taller d'escriptura. Esta setmana un poc més reduït de l'habitual per les festes de Pasqua. Es posa en marxa fa un mes i cada 15 dies es reuneixen per compartir una afició comuna, les ganes d'escriure. Enric Sanz és el professor. Ell inicia cada classe amb la lectura d'alguns dels consells que de manera general es donen a tots aquells que volen millorar la seva escriptura. A partir d'ací comenten i valoren què els pot aportar. Al taller d'escriptura participen persones amb inquietuds literàries. Porten cada setmana el que han escrit i entre tots aporten les seues suggerències. A lo millor si és un tema, un escrit de narració, li podem comentar entre tots el que ens sembla, com pot modificar-ho la història o els personatges, l'espai, el temps. Si és un tema més de poesia, doncs potser un poc l'estructura del poema o la forma o el ritme, i fem bàsicament això, comentar els nostres escrits i aprendre uns dels altres més que ensenyar. No és un curs d'ensenyar, sinó de compartir. Carme s'apuntava al taller perquè des de fa temps li atrau la idea d'escriure poesia i contes. Alguns ja els he presentat a algun concurs i Enric m'ha ajudat a revisar-los. I si saps l'opinió dels companys i t'ho fan veure des d'un altre punt de vista, està bé. M'agrada escriure, he començat a escriure poesia i contes i com no tinc experiència, doncs per a agafar els consells d'Enric i continuar. Per estar en contacte entre classe i classe ho fan a través d'un blog. Escriuen els textos i donen les seues opinions. Hay una página que entonces ahí puedes tú poner tus escritos, los compañeros también, solamente es para el club de lectura. Entonces se leen, se comenta, pues esto me gusta, esto no me gusta, podías cambiar esto. Y entonces entre todos siempre buscamos una opción que más, pensando en la opción más creativa y más que se desarrolle la idea más completa. El taller d'escriptura es reuneix cada 15 dies i està obert a totes aquelles persones que tenen inquietuds literàries. Per a participar, poden demanar informació a la Biblioteca Municipal.